A les comarques del camp compartim lluites per construir vides dignes. Aquest és l'objectiu del que pretenem visibilitzar avui aquí. Per molt que el pròxim estatal, que el canvi capitalista cada cop sigui més violenta, a les nostres comarques hi ha gent que dia a dia, i des del seu municipi i la seva problemàtica més directa, treballa per construir una alternativa a aquesta terrible opressió. Segurament, a tots els companys que xerraran avui hi haguessin pogut mirar encara molta més gent, però la COS i l'esquerra independentista són referents de lluita. Però per qüestió de temps, hem volgut convidar de forma precisa a col·lectius concrets de les nostres comarques per mostrar un ventall ampli de totes aquestes lluites que compartim. Vivim en temps convulsos, en què la lluita de classes va ser guanyada clarament pel capital, que tot i estar en un cicle de crisi, aprofita com sempre de la nostra debilitat i por per enfortir-se a partir de l'acumulació de riquesa i d'experiències cada dia més com a força de treball. Vivim en un temps en el que el sindicalisme, així entre cometes, ha perdut tota referència per al conjunt de la classe treballadora, la majoria de la població, els que treballem i vivim a les colles que ens dona, ha caigut en el penat de creure que després de temps de bonança econòmica havia esdevingut classe mitja, així també entre cometes. El pactisme i la corrupció estesa a les estructures dels grans sindicats majoritaris a nivell estatal ha estat segurament una de les moltes gotes que ha fet pesar aquest cop. Però, malauradament, els països catalans no hem estat capaços encara de construir unes estructures de lluita per als treballadors i treballadores de la nostra terra, que esdevinguin un referent honest i sincer per construir un poder popular que ens permeti plantejar una alternativa factible i real per als interessos de les classes populars catalanes. Aquest és el nostre repte a les portes d'un procés constituent que ens permeti construir una república catalana al servei dels interessos de les classes populars. No es limiti a ser un canvi de bandera, perquè el capital continuï acumulant riquesa a costa de la majoria. La Diada del 9 de maig continua essent el dia per plantejar els reptes que com a classe treballadora tenim sobre la taula i de poder debatre organitzar-nos a com actuar per tal de capgirar aquesta situació negativa. Tanmateix, avui també és un dia per reflexionar sobre aquesta pròpia commemoració. Avui és dilluns, per la gran majoria de les treballadores no és un dia de lluita, sinó el darrer dia de festa d'un cap de setmana llarg. El repte és titànic, però les que estem avui aquí sabem que no està tot perdut, ans al contrari, que s'obre un horitzó d'esperança que només dependrà de nosaltres, que no esdevingui una nova traïció al poble, com va ser l'anomenada transició democràtica a l'estat espanyol. Sense dilatar més aquesta presentació, us volem presentar el primer company que avui intervindrà en aquest acte. Ell representa, malauradament, el principal col·lectiu de treballadors dels països catalans, el col·lectiu de treballadors i treballadores que no estan ocupats. Just aquesta setmana, l'estat espanyol publicava les noves dades d'ocupació laboral. Davant la recuperació econòmica que la dreta extrema espanyola pregona des dels seus pedestals i que la Unió Europea aplaudeix amb les orelles, el primer trimestre del 2017 s'han destruït 69.800 llocs de treball en fet de l'estat espanyol. Durant aquests tres mesos, més de 18.000 treballadores a Catalunya i quasi 12.000 al País Valencià s'han quedat sense feina. Quasi 1.000.000 de valencians, quasi 600.000 principatins i quasi 100.000 illencs estan sense poder treballar. Una situació que s'agreuja quan parlem de les joves, moltes de les quals es veuen en obligació de migrar, però també a l'altre extrem de la piràmide d'edat, aquelles persones que estan a poder-se jubilar, les joves que podem sentir de ple, i que són considerades massa grans per tant portar el dret a la feina. La Generalitat ha fet públic fa pocs dies les dades de pisos buits a Catalunya durant el 2016. Un total de 43.585 habitatges arreu de les nostres comarques estan completament buits i els seus propietaris no són d'altres que els bancs, que l'estat espanyol ha salvat amb els nostres impostos. Fins
a 1.922 habitatges propietat del BBVA, 7.346 propietat del Sareb, 5.109 de la Caixa, 4.629 de Bankia. Podríem seguir. Mentrestant, d'abril a juny de 2016 es van produir a Catalunya 4.319 desnonaments. L'any 2016, només a Catalunya i al País Valencià, es van realitzar més del 60% de desnonaments de tot l'Estat. Un cop més, igual com passa amb l'espoli fiscal, amb l'atur, amb la privatització de l'ensenyament i la sanitat, els països catalans som els que més patim les polítiques neoliberals imposades per la Unió Europea. Per sort, l'autoorganització de les persones afectades per les hipoteques a través de les PAS ha esdevingut la punta de llança en la lluita per reclamar no sols el dret a un habitatge digne, sinó també el dret a gaudir dels subministraments bàsics com l'aigua i l'electricitat per poder tenir unes vides dignes. Gràcies per la vostra lluita. Fins ara, els companys que han intervingut ho han fet per denunciar les conseqüències que tenen per al conjunt de la classe treballadora les polítiques neoliberals de l'Unió Europea executada per l'Estat espanyol i les seves delegacions autonòmiques. Per aquest motiu, hem volgut revelar a la darrera intervenció l'experiència d'una lluita que no és simple denunciar aquest atac contra les classes populars, tot i que, òbviament, no l'òptim, sinó que se centra en construir espais d'alternativa per a aquest sistema econòmic. El model cooperatiu ha estat al conjunt dels països catalans un model d'organització històrica i ha pretès construir un contrapoder popular que creés un sistema de producció i circulació de les mercaderies al marge dels criteris del lliure mercat i de l'acaparament dels empresaris. Tanmateix, les cooperatives del nostre país tampoc han estat exempts de la deriva empresarial de les darreres dècades. Atònits, observàvem fa un any la fallida de la cooperativa de Cambrils i fa unes setmanes la de la Canonja, amb dues provocades precisament arran de la pèrdua dels valors cooperativistes que han permès que moltes d'aquestes iniciatives populars acumulin ja més d'un centenari de vida. Gràcies a tots els companys que heu volgut participar avui en aquest acte amb l'objectiu de compartir lluites per construir vides dignes. Si us heu fixat, sóc l'única dona que ha xerrat durant tot l'acte. Això no és un retret a tots els companys que m'han precedit. És simplement la constatació que el patriarcat continua essent de bracet del capitalisme un sistema d'opressió vigent encara en ple segle XXI. La campanya Construir municipis feministes impulsada per la CUP ho ha fet públic durant aquests dies. Als Països Catalans les dones treballem més i cobrem menys. A Catalunya, per exemple, els homes tenen un salari brut anual mitjà de 27.447,41 euros, mentre que en altres les dones el tenim de 20.324,88. O a les Illes, mentre que una dona cobra de mitjana 19.838 euros, els homes en cobren 23.770,56. Malauradament, per això, tenint en compte els preus que hem de pagar pels productes més bàsics, el sou mitjà als Països Catalans és un mer insult a la classe treballadora catalana. L'entrada dels Països Catalans a la Unió Europea, junt amb la imposició de l'euro i l'esclat de la crisi, ha provocat que les classes populars catalanes ens estiguem empobrint de forma progressiva i fins i tot exponencial. Mentre el preu dels productes bàsics s'ha disparat, abans una ampolla de llet no arribava a les 100 pessetes i ara en val més de 150, per exemple, els sous que cobrem no han patit la mateixa sort. Ans al contrari, les persones joves que ens hem incorporat al món laboral amb l'entrada de l'euro hem vist com mentre els preus pujaven desorbitadament, paral·lelament, es produïa una precarització laboral i una desvalorització dels salaris que, malauradament, encara no té límits. L'alarma que ens generava a finals del 90 el naixement de les EPTs, que van ser l'única via per moltes joves per accedir per primer cop al mercat lliure, per primer cop al mercat de treball, no ha estat res en comparació a tota la llau de mesures legals i de mecanismes de la patronal, amb l'ajuda incondicional dels sindicats majoritaris, per exprimir-nos cada dia més.
per primer cop, en moltes dècades, existeixen als Països Catalans unitats domèstiques que són pobres, tot i que una o dues de les persones adultes que la conformen tinguin feina estable. Òbviament, no cal parlar de les aturades o de les precàries, una problemàtica que l'Estat ha pogut amortiguar gràcies a l'ajuda familiar i al seu suport mutu entre famílies i amistats, però que ha provocat, per exemple, que moltes persones immigrants durant l'època de la bombolla hagin hagut de marxar del nostre país per tornar al seu país d'origen per continuar la seva expedició cap al nord del continent. O que també moltes de les joves universitàries de la nostra terra l'hagin hagut d'abandonar per buscar-se la vida a Europa o Amèrica. Fins ara, l'evolució històrica ens deia que cada nova generació podia tenir un benestar i unes condicions de vida materials millors que la predecessora. Però ara ens anuncia que, per primer cop, les generacions que venen darrere nostra viuran pitjor que nosaltres. I a sobre, les generacions actuals no sabem si quan arribem a l'edat del nostre predecessors tindrem dret a una pensió que ens permeti viure amb un mínim de dignitat. O que, qui tenim filles, no les hi puguem assegurar que quan acabin d'estudiar a l'institut tinguin la possibilitat de continuar els seus estudis a la universitat. La realitat és crua, però també la realitat ens diu que fa uns anys, quan ens manifestàvem als carrers de Tarragona per denunciar l'especulació immobiliària i urbanística, ens tractaven de marcians. I avui la PAC ens ha demostrat que no anàvem desencaminats, que quan fa anys presentàvem les ETTs, anunciàvem l'inici de la precarització laboral. I a dia d'avui, la precarietat ja no és un monopoli de les ETTs, sinó que arriba fins i tot a l'administració pública. Que quan fa anys denunciàvem el Pla Bologna, avisàvem que la universitat tornaria a ser, com en temps del franquisme, un lloc reservat a les classes més adinerades. Ara, les matrícules universitàries costen 3, 4 o 5 cops més que llavors. I mil i un exemples que fan que allò que sempre han denunciat des de l'esquerra independentista avui sigui més intel·ligible per al conjunt de les classes populars. Tot i que, malauradament, hagi estat per culpa de repetir en la pròpia pell les conseqüències d'aquell model de bonança econòmica insostenible. Per aquest motiu hem de ser optimistes, perquè ja ningú se'n passa allò de que la culpa de la crisi és que les treballadores hem estirat més el braç que la màniga, ho hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. Dit això, aquest 1 de maig de 2017, des de la COS mirem 100 anys enrere. L'any 1917, milions de treballadors i treballadores es van organitzar per perdre el poder de Rússia. Van passar de la seva posició de serfs de la gleba a organitzar-se per dur a terme una revolució social, tecnològica, política i humana, com no s'havia vist mai a la història de la humanitat, esdevenint una alternativa real al capitalisme mundial. Tenint en compte els encerts i els errors d'aquella experiència, però és innegable que va ser aquell model social alternatiu el que va forçar a implantar l'anomenat estat del benestar als països occidentals del model capitalista. La cessió de determinats drets socials i laborals als països de l'Europa occidental no va ser per voluntat de les classes dominants, sinó per la necessitat d'apuntalar la seva supervivència davant la por que la classe treballadora convés tot. És per això que avui hem volgut compartir aquest acte amb tota aquesta gent i col·lectius dignes que construeixen des de la base instruments de lluita i d'empoderament popular, perquè des de la COS i des del conjunt de l'esquerra independentista estem convençuts que aquest és el camí a seguir, el camí de la lluita des de tots i cadascun dels barris i pobles del nostre país, el camí de la lluita de construir un poder popular al marge de les institucions, però també de ser presents a les institucions per fer d'altaveu d'aquestes lluites i per evidenciar les contradiccions del seu sistema putrefacte. El camí d'impulsar un sindicalisme nacional de classe i de gènere, sinó que no aspiri a ocupar la majoria de cadires dels comitès d'empresa, sinó que es tingui un instrument d'autoorganització per defensar
prioritàriament aquells que no tenen ni dret a votar el seu representant sindical perquè té un contracte precari al seu centre de treball. Perquè a les comarques del camp compartim lluites per construir vides dignes. Cal seguir aprofundint en l'organització dels treballadors i les treballadores. Cal seguir fent front als envans del capital i de l'Estat. Cal seguir apostant per la democràcia i el nostre dret com a poble a construir una república al servei dels interessos de les classes populars. Des de la COS, des de l'esquerra independentista, assumim aquest compromís i us convidem a sumar-nos. Visca la lluita de la classe treballadora, visca la lluita feminista i visca la terra.